sí, curiosament. Entrenador polonès. Sí, sí, Andreu Slapa. Andrés Slapa, sí, sí. Sí, sí, curiós, no? I, bueno, surten Aurat, Poplavski, sí, sí. Budniak, Marek i Bondar. Aquest gegant del Bielsko tocant la pilota per Budniak. Enrere per Aicardo li demana per provar amb el xut exterior. El xut d'Aicardo, Esquerdinha, que no connecta per molt poc. Ara, perquè contra ell es va trencant una miqueta, doncs aprofitar, no? Ferrao, però... Ferrao, Kubik a la preta, continua Ferrao, compta. Leo Santana per Ferrao, ara sí que ha desmuntat el dispositiu defensiu. Ferrao, que volia trencar Àlex Viana, li han endevinat la intenció. Sí, de cara... a disposar de bones finalitzacions. Tenim a Bois, que ha forçat el córrer. Quina aturada de Naurat. Bois, que té grans virtuts defensives, però en atac és un home amb gol, un home amb un xut exterior impecable. Sí. Aquí tenim a Bois un altre cop. Bois, corna! El palo al porter. Els hàbits es diuen que... I em veia dir una cosa, l'equip... Marek, la mitja volta i Aicardo. Aquí és on és perillós, a l'equip polonès. Tot anirà bé. I Aicardo, Esquerdinha! I és més... Servei de porteria. Conforme vagi passant el partit, la defensa... Sí, clar que sí, no? Diego. L'1 contra 1, el desequilibri del Rovelló. Aquí tenim a Diego. Continua Diego! I aturada providencial estel·lar de Naurat. Això em referia, no? Ara s'han tancat, Esquerdinha s'ha obert i ha deixat... Els moviments dels jugadors del Barça, Esquerdinha... Cedinha, Aicardo compta amb Kubik. Sí, que és molt habilidós, eh? Anem a Kubik, el cacau de Kubik, massa allunyà, apareixia en segona línia Piel. Sí, i avui... Diego, que fa aquesta zigazag amb el cos. Adolfo, el cacau d'Adolfo, i el corna pel Barça. Sí, ara que hem vist aquesta basculació del que comentava, Esquerdinha ensorrat. La passada era molt ràpida, molt precipitada. Aquí la passada de Diego per Adolfo, Naurat... que ensopega, el contraatac és d'Àlex Viana, continua Àlex Viana, atenció que té xut, el xut d'Àlex Viana, fora! Doncs se li ha anat per una mica, eh? Sí, perquè Diego arrafiava que Aicardo venia a buscar-lo. Sí. I entre tu i jo, perquè ell havia de marcar la seva esquerra. Sí, Diego. Diego, que insisteix en l'acció individual, continua Diego, el xut de Diego, i Naurat. Quina fuetada del Rovelló. Perquè Sergio Lozano venia com un llamp per engaltar la pilota i hauria estat segurament el primer gol del partit. Marek, la mitja volta fora. Anem a l'estratègia dels polonesos. El xut és de Biel i vida plana. Doncs han tingut. Sí, sí. Bueno, és que fins ara l'equip al Rovelló està defensant a un nivell. Ferrao, quan tanquen el centre... obrir i buscar l'1 contra 1, aquí ho tens. Lozano! Ha tingut, i atenció, a rematar Leo Santana en dues ocasions consecutives. S'ha salvat el Bielsko del gol del Barça. El partit, tots dos l'estan jugant al seu nivell molt bé. I tenim Joselito i l'estirada de Naurat, que és... Ara sí que és un atac i gol del Barça. Ha d'arribar a la primera. El xuta Ferrao a mitja volta amb l'esquerra. S'escapa fora. És evident que cada cop la dificultat que té entre el partit d'ahir i el d'avui. I tenim Sergio Lozano! Fora! Uau! Però el Barça avui jugant... Portava dinamita. Ha tornat Bollis. Joselito, que se'n va molt bé de club. I continua Joselito, la posava al mig per Esquerdinha. Talla la defensa polonesa i el contraatac és... perillós. Compte, aquí en Bollis ha de treure-la. Molt bé, Leo Santana que corre. Leo Santana per Esquerdinha. Compte amb el contraatac de Kubik. I el gol de l'Àlex Viana. Sorpresa al Palau Blaugrana. El Barça descuida la defensa en el seu contraatac. I aquí tenim el gol dels polonesos. Minut 17 gairebé de la primera part. Deia que en una defensa així és difícil que no et connectin una contra i hi havia un jugador que també n'hem parlat. Mira, precisament dels dos que hem parlat, Kubik i Àlex. De moment, el rècord jugar un partidàs contra un Barça que també... Doncs el que deien els informes d'arreu era que aquest era l'equip dèbil del grup. Ja veiem. Més lleig de tots a nivell de dur.
Diego. La centrada Diego i Marek. Anem a Diego, que Escardinha, gol de la gent sacre. 0-7, 0-7. L'estratègia dona rendiment. El Barça respon immediatament al gol dels polonesos amb una connexió Diego Escardinha, que hi està estat Escardinha i com ha definit l'angle llarg. La gent secreta apareix en aquesta Champions perquè és un autèntic especialista. Així és, 42 segons després del gol. Fent justícia i espera. Adolfo Sonsol, ui. Sota el travesser de Diego. Quina fuetada, Diego. Ha aparegut tot el Barça amb la màxima expressió després del gol del Biesco. Així és. Ha aparegut la rauxa. Si segueix jugant així, és qüestió de paciència. Però és la millor notícia, que ells dos connectin bé. Diego, encara, per Adolfo i Naurà. Quina aturada, Naurà. Està fent un autèntic... Diego, que se la juga el 1 contra el 2, el Diego. Per la pilota de compte, Cadida, que estava avançat, ho ha vist Marek. I Àlex, partidàs d'Àlex Viana. Final de la primera part, empat a 1, sorpresa el resultat del Palau Blaugrana. S'ha avançat l'equip polonès, gol de Viana al minut 17 i en el mateix minut. Un tret de sortir d'aquesta segona part del Barça 1, rècord Bielsko-Biala 1. Els polonesos, acaba de carrega de Poplavski, Adolfo que no s'arruga davant de Poplavski. Anem a Diego, per sota les cames. Ni que li vinguin 3 o 4. Tenim a Escardinha, un altre cop l'estratègia, contra amb el cor del contraatac. Tenim a Escardinha que salva. Molt bé, Escardinha davant de Bielsko. Poplavski vol agafar. Era un 3 contra 1, però aquesta era la frontal de l'àrea. Marek per Viana, compta amb Viana. Marek i Didac Plana. Intervenció decisiva del porter d'Arenys. Generosa. Primera aturada del partit, extraordinària. Atenció, Diego, encara Diego. Diego ha d'esperar perquè li han sortit dos jugadors a sobre. Diego encara amb la pilota, perd la pilota al Rovelló. Sergio Lozano amb cap a l'esquena, compta. I Diego acaba de salvar el segon del rècord. Sí, Kubik li demana que li passi, l'altre li diu que... I Àlex Viana, passada... Magistral. Doncs tenia raó Kubik, eh? Si li posa Biel el rècord polonès sense un porter bo darrere, de poc ens serveix. Artur, bona. Ferrao. Salta Ferrao, però se l'emporta Kubik. Continua Kubik. Sergio Lozano. Tenim a Diego. Ara sí, és el putatec del Barça. Aquesta és bona. Diego per Ferrao. Llàstima. Massa llarga la passada al Rovelló. Que queda molt. Artur, minut 5 de la segona part. Diego, el que acaba de Diego, pal! Gairebé la creueta. Una llàstima, no està tenint sort el Barça amb les finalitzades. Ha tocat Naurat i després ha anat al pal. Naurat està fent... Bueno, tot l'equip, sí. Artur per Aicardo amb Joselito. Veurem si la màgia del 13 del Barça pot desencallar aquest partit. Aquí tenim Ferrao! Segon del Barça, ha costat, però ha arribat. Minut 8 de la segona part i Ferrao, el pichichi, l'home que no coneix fronteres amb les porteries. I setzè. Compte amb Bondar. En l'històric, que supera a... Una... Sí, hi ha una incidència amb un espectador. Incidència amb un espectador. Aicardo, fora! Corna. Per mi, eh? Tenim a Marek. El xut a Marek, impressionant. Ja t'ho he dit, Marek. Quin barret davant d'Adolfo. És que Marek, ara és el perill. Aquí tenim el perill. Per davant en el marcador, sumant la victòria. En aquest segon duel de la ronda elit. Compte amb Kubik, el llançament de Kubik. Perillosíssim, perquè buscava el segon. Que podia pensar que tenia un partit plàcid avui. Per guardar una mica de roba per diumenge, doncs res de res. Aquí... No va la bola. Aquí tenim a Ferrao, contraatac, és al revés ara. Ui, ha relliscat, boys. Viana, Diego. I corna, molt bé, Sergio Lozano. Com ha salvat Sergio Lozano i com ho celebra l'animal davant dels dracs.
fonamental Sergio Lozano. Bueno, com el felicita Didac Plana? A vegades no fas gols, però a l'efecte d'una acció és com si el fes. Home. Compte Didac i la pilota que... Uf, polonesos. Budniak. Un altre cop pressionat per Adolfo, aquí. Diego! Pali Adolfo! Gol, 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 Adolfito! El tercer del Barça, carambola a dues bandes. Diego! I el pal han facilitat l'assistència magistral pel de Santa Coloma. El noi meravella marca, l'home més en forma de l'equip. El que comentava, ho he dit a la primera part, que el gol més tonto és el que pot entrar. La jugada més absurda dona aquesta tranquil·litat al Barça de moment. I últims segons, els polonesos que ja aixequen la bandera blanca diuen que s'ha acabat. El seu gol és el Barça també. Final del partit del Barça. Suma la segona victòria en dos partits en aquesta ronda elit. I el match ball serà diumenge per arribar a la Final Four. El diumenge, de bon principi, ja estava marcat en vermell, que havia de ser el dia clau per aconseguir el bitllet.